Un Sant Jordi de Pilar. Fan aeròbic al gimnàs. Un gimnàs anomenà aeròbic al drac. El drac és el monitor, dinamitza la sessió. La graella d'exercicis el fan suar com un porc. 10 euros paga Sant Jordi per una hora de joc. Oh, quin les passa el guardarropia, 2 euros més cada dia. Les passa el guardarropia, 2 euros més cada dia. U2, vinga Jordi que tu pots, que l'aeròbic és molt bo. U2, vinga Jordi que tu pots, que l'aeròbic és molt bo.